món de la impressió en 3D s'ha anat perfeccionant en els darrers 10 anys i avui en dia la seva utilització ha arribat a molts sectors, com ara l'automoció, l'aeronàutica, la maquinària i fins i tot la moda. Altres camps en el que s'està aplicant aquesta tecnologia són la sanitat, amb la reproducció d'òrgans i teixits a partir de cèl·lules mare, o la cuina, amb la creació d'elements comestibles a base de xocolata, mantega o formatge. Aquesta tecnologia només requereix d'un software de creació d'objectes en 3D i una impressora 3D, que han anat baixant de preu progressivament i avui en dia es poden trobar models domèstics per menys de 1.000 euros. Si voleu conèixer una mica més sobre impressores en 3D, podeu assistir a la conferència que es farà a l'Atrium el proper dia 28 de març en el marc del Viladecans 3D Meeting.